Bon dia, nens i nenes de segon i tots aquells que ens estan veient. Avui tornem a ser aquí, però no pas per explicar un conte. Avui he pensat una altra cosa. Avui he pensat que podríem recordar aquelles sumes que fèiem que no necessitàvem ni paper ni llavis, pràcticament. Només necessitàvem els quadres de nombres, no sé si els recordeu o si ja us els heu fet a casa, Recordem els quadres de nombres que els tenim a la classe fets, sí? Començant-se a fer. Jo n'he preparat dos avui, dos fulls, que són quatre quadres. El quadre del 0, del 100, del 200 i del 300. I aquests són els quadres que he preparat per avui. Què més necessitem per fer aquestes sumes, que ja sabem com són? Doncs només necessitem una cosa petitona per fer-la servir de fitxa aquí damunt. Jo, després de regirar i buscar, he decidit que el més pràctic era fer servir aquest enquadernador que he trobat per aquí, perdut entre les coses. Per tant, l'únic que necessito són aquests dos fulls i la fitxa, que m'ajudarà a comptar a passar per on hagi de passar. Llavors, ara el que faré serà preparar-ho sobre la taula, aquí, i quan ho tingui preparat, començaré. D'acord? Vinga, anem a preparar. Doncs ja som aquí. A veure. Doncs ja ho tenim preparat. Tenim preparat els dos fulls de quadres de nombres. Els he posat un al costat de l'altre, un sobre l'altre, de fet, per així poder-los veure millor. Podríem posar-los un sota l'altre, però necessitaríem molt d'espai. Llavors, fixem-nos. Aquest primer full d'aquí és el que comença en el 0. El següent quadre és el del 100, del 100 al 199. I 199 i un més, efectivament, sí senyors, el 200. El del 200 el tenim aquí, a sota la família del 300, i si tinguéssim un tercer full, tindríem el 400 aquí dalt i el 500 aquí baix, d'acord? Però avui amb aquests ja tenim prou, ja fem. Tenim això, i tenim l'enquadernador, com he dit, que m'ajudarà a fer de fitxa. Llavors, en teoria no necessito ni paper ni llapis, però coneixent-me, si penso ara en una suma, se m'oblidaran els números. Llavors jo prefereixo que me l'apunto aquí. Fixeu-vos. Fixeu-vos. Començarem, per exemple, amb una primera suma senzilleta. I com per exemple podria ser 49 més 37, per exemple. Vinga. I ara. Recordem, el 49 està fet de 4 desenes i 9 unitats, i el 37 de 3 desenes i 7 unitats. Llavors, recordem com ho fèiem. Primer, sumem sempre els nombres que tenen més valor, els que valen més, que són les desenes. 4 desenes i 3 desenes són les primeres que hem de sumar. Llavors, què hem de fer? Col·locar la fitxa, en aquest cas l'enquadernador, en les 4 desenes, que té el 49. 4 desenes és el número 40. Sí? Perfecte. 4 desenes. I el 37, quantes desenes té? En té 3. Per tant, he de sumar 3 desenes. Ja sabem que una desena són 10. Per tant, podríem fer així, 3 vegades, així. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I ara, un altre 10 i així anar fent. Però tots sabem, perquè això ja ho hem practicat moltes vegades, que una desena és només baixo de fila, ja li he afegit una desena. 40 i una desena fan el 50. Per tant, nosaltres ja no anirem així, anirem baixant. Per tant, hem de baixar-ne 3 fileres, perquè li he de donar 3 desenes al 4 desenes. Per tant, 1, 2, 3, i hem arribat al 70. I hem ajuntat les 4 desenes del 49 i les 3 desenes del 37 i ja ens ha sortit un 70. Ara ens toca afegir-hi les unitats. Les unitats sí que ja sabem que anem d'un en un, per això se'ls diem unitats. Per tant, primer compto les 9 unitats del 49. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 9. I ara les 7 unitats del 37. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Fins aquí. Hem arribat. A on hem arribat? Al 86. Veieu? 86. Què vol dir això? Doncs vol dir que el 49 sumat amb el 37
fan 86. Fixeu-vos, ja ho tenim. Doncs mireu, ja tenim la primera suma feta. Anem-ne a fer una altra, vinga, una d'aquestes que no... Que... Així, un altre paper per un altre. Ja sabeu que sempre vaig amb papers jo. Per exemple, podríem fer el 84 més el 29, per exemple. Així. Desenes. 8 i 2. Unitats. 4 i 9. Per tant, som-hi. El 84 té 8 desenes. Sabem que el 8 desenes és el 80. Doncs ja el tinc aquí. 80. I ara què li he de fer? Afegir 2 desenes. Fixem-nos què passa. Una desena i arribo aquí. I 2 desenes i arribo aquí. He passat pel 100 i aquí em quedo. Són 2 desenes. He hagut de passar a l'altre quadrat. Per tant, ja he sumat les 2 desenes. I ara què em toca fer? Doncs les unitats. El 84 té 4 unitats, doncs les conto. 1, 2, 3 i 4. I les 9 unitats del 29, ara, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 9. I on hem arribat? Al 113. Per tant, 113 és el resultat, és la solució a la suma de 84 més 29. 113. I ja en tinc feta una altra. Doncs vinga, anem amb una altra. Ara aquesta que farem, un dels nombres sí que tindrà centenes, i l'altre no. A veure com ho farem, llavors. Bé, ara anem a fer una altra suma. En aquest cas farem, per exemple, un 175 més 34. Fixem-nos que en aquest cas el 175 ja té una centena, 7 desenes i 5 unitats està fet, i el 34 està fet de 3 desenes i 4 unitats. Llavors, en aquest cas, quin és el nombre que té més valor? Una centena. Per tant, comencem a sumar per aquí. I una centena, tots tenim clar que és el número 100. Molt bé. Ara, en aquest cas, no tinc centenes per afegir-hi, perquè el 34 no en té. Per tant, passo ja a afegir-li les desenes. Afegeixo el 7 de les desenes del 175. Per tant, 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. Arribo al 170, efectivament. I ara li afegeixo les 3 desenes del 34 i faig 1, 2, op! Ah, esclar que he de pujar aquí dalt. 3. Ja he fet les 3 desenes. I hem arribat als 200. I ara afegim les unitats. Primer el 5, 1, 2, 3, 4, 5 i ara el 4. 1, 2, 3, 4. On hem anat a parar? El 209. El que ens vol dir que aquest 209 és la resposta a aquesta suma. Fantàstic, ja n'hem fet l'altre. Vinga, anem a fer un altre d'aquest tipus. Per exemple... No, ja la tinc. A veure, un altre paper. Per exemple, podem fer... Ja està, un 184 més 92. Fixem-nos. També té una centena, 8 desenes, 4 unitats, 9 desenes i 2 unitats. Doncs anem. Me'n vaig al 184 i ja preparo les centenes. Una centena, 100. Ja no tinc unitats. Perdó, ja no tinc més centenes per afegir, per tant, anem directes a les desenes. Li afegeixo 8 desenes. 8 cap a baix. Doncs 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Hem arribat al 180, ja m'ho pensava jo que arribaríem. I ara li afegeixo aquestes 9 desenes del 92. Doncs vinga, 1, passo cap aquí dalt, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 9. Ja ho tenim. I hem arribat al 270. I ara què em falta? Afegir-li les 4 unitats i les 2 unitats. Doncs vinga, 1, 2, 3, 4, 1 i 2.
i hem arribat al 276. 276 és el resultat de la suma de 184 més 92. Bé, va bé, oi? La cosa ja recordem. Ara en farem una, així, 135 més 224. Fixem-nos, el 135 està fet d'una centena, 3 desenes i 5 unitats. I el 224 està fet de 2 centenes, 2 desenes i 4 unitats. Per on comencem? Doncs, evidentment, aquí primer hem de sumar les dues centenes. Posem una centena, que és el 100, i n'hi hem d'afegir dues de centenes. Ja sabem que això és una centena. Aquí hi ha el 100. Per tant, el 100 i una centena més és, un 200. I en té dos de centenes. I una altra centena serà 300. Fantàstic. Per tant, ja tinc les centenes afegides. Ara em toca sumar les desenes. 3 desenes i 2 desenes. Primer faig les 3 desenes del 135. Una desena, 2 desenes, 3 desenes. I ara les dues desenes del 224. Una i dos. Ja he arribat. I ara només em queden les unitats. Per tant, 5. 1, 2, 3, 4, 5 i 4. 1, 2, 3, 4. I hem arribat al 359. Fantàstic! Hem arribat al 359. Aquest serà el resultat d'haver sumat 135 i 224. D'acord? Doncs vinga, anem a fer una última, que serà també amb centenes a les dues, als dos nombres. Per exemple, tindrem 1,215 més 173, per exemple. Centenes, desenes i unitats. Recordem, centenes, desenes i unitats. Comencem amb aquestes dues centenes. Dos centenes, qui deu ser? Deu ser el nombre 200, efectivament. El nombre 200, molt bé. I ara li he d'afegir una centena que té el 173. El 200 i una centena més serà 300, ja hi som. I aquí hem arribat el moment de sumar les desenes. 215 té una desena, per tant, una cap a baix. Ja ho tinc. I ara, el 173. El 173 en té 7 de desenes, per tant, 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. Ja hi som. I ara ja, com sempre, acabo afegint-hi només les unitats. 1, 2, 3, 4, 5 i 1, 2 i 3. Per tant, hem arribat a aquesta casella. I aquesta casella és el resultat de la nostra última suma. Quin nombre tenim aquí? Doncs tenim el... Sí, molt bé, 388. 3 centenes, 8 desenes i 8 unitats. Aquí ens ha quedat el resultat de la nostra última suma. D'acord? Doncs ja ho teniu. Bé, doncs això ja està. Ho recordàveu? Sí? No? No passa res si no ho recordàveu. Ara ja sí. Oi que sí? Doncs bé, veus si ho repassem de tant en tant, ho podem practicar a casa. D'acord? Acabem de preparar els quadres, busquem alguna cosa que ens serveixi de fitxa i a comptar. D'acord? Doncs vinga, una forta abraçada per tothom i fins la propera. Adéu-siau!